Ruixats intensos avui matí a Menorca. Han estat ruixats però localitzats. Han començat aquestes tempestes per Maó, però s'han anat traslladant a la resta de l'illa. També una situació marcada pel cel ennigulat en molts punts, però fixeu-vos, la mà molt i molt tranquil·la. Aquestes eren les imatges des de Serenal d'en Castell a primeres hores. Temperatures que pujaven fins als 24 graus, tot i que els moments dels ruixats, termòmetres que han baixat fins a 20 graus. I també creixien els núvols amb molta força a punts d'Eivissa. Fixeu-vos, des de la platja d'en Bossa, avui matí el cel era molt variable. Després han començat les plogudes, sobretot a punts del ponent de l'illa. En poqueta estona també descarregaven les ruixades. També s'ha pogut veure entre Eivissa i Formentera una mànega, un cap de fibló. Temperatures molt variables, 26 graus ara mateix a Vila, però 20 graus tan sols a Sant Antoni, on ara mateix hi descarrega. Bon dia. Molta variabilitat avui a l'arxipèlag, amb aquestes plogudes que ja de matinada afectaven alguns punts de Mallorca, acompanyades també ja de tempesta. I, de fet, des de les 8 del matí fins ara, queien fins a 700 llamps a l'entorn de l'arxipèlag. Les plogudes han estat importants. Fixeu-vos, per exemple, ja de matinada a Sant Salvador acumulaven fins a 17 litres per metre quadrat, 16 a Serràpita, 15 litres per metre quadrat a Manacor, a Sant Llorenç 12, 3, per exemple, cap a Campos. A Menorca, les plogudes d'avui matí ja han estat també, en alguns casos, importants, tot i que els pluviòmetres repartits a l'illa no hagin agafat aquestes precipitacions les més intenses. Així tot, fixeu-vos, 15 litres per metre quadrat en poqueta estona a Vinibeca, 14 a l'aeroport de Menorca, 11 a Sant Climent, 9 litres cap a la zona de Fornells, a Sant Antoni, però a la zona d'Eivissa, 5 litres per metre quadrat fins fa poqueta estona. De fet, aquestes plogudes han de continuar aquestes properes hores, una situació encara marcada pel temps insegur i inestable arreu de les illes. En format fotografia, ara començant la primera, ens mostra la ruixada que hi queia amb intensitat de Montpalma, acumulant fins a 20 litres cap a Sevilla o 25 a la universitat. I avui mateix ja començava la jornada amb aquestes nigulades que creixien dins mà. Des de Puigpunyent veiem les boirines que se formaven en alguns punts de l'interior de l'illa de Mallorca. L'enclusa que es podia observar des de Manacor o també en aquella altra imatge des de Sencelles, i temps molt més tranquil en aquest cas cap a Sant Vicenç. Un temps, com veiem, a la zona del nord de Menorca, de cel ben ennigulat, i en aquesta fotografia de Cala Xerraca, els nígols que creixien amb força, igual que des d'aquesta vista, des de Sant Antoni de Portmany, veiem aquestes nígolades que deixaven precipitacions, en alguns casos intenses, fins fa poqueta estona, sobretot a punts del ponent de l'illa d'Eivissa. En directe, ara mateix, observant com ho tenim. En aquest cas, és la càmera en directe des de Maó. Hi plou encara, el cel és ben ennigulat i la temperatura ara de 21 graus. El vent bufa fluix, és de llevant. I d'aquesta imatge de Maó, amb aquesta precipitació que encara afecta l'illa en aquests moments, cap a Santa Ponça. De moment a Santa Ponça, moltes clarianes. Creixen els núvols i cap a la banda de Palma ja ha descarregat fa poqueta estona fins a 5 litres per metre quadrat, a punts com en Espilarí. De moment, un temps bastant més tranquil avui matí a Palma, amb moltes clarianes. I a Eivissa i a Formentera. Ara, per exemple, cap a Eivissa, cap a la zona del ponent de l'illa, i descarrega també amb força, però fixeu-vos a la Savina. Moltes clarianes també. La temperatura que ha pujat fins als 25 graus, bufa vent de component est, també molt fluix, amb un 75% d'humitat. De moment, per tant, molta variabilitat aquí a les illes. Creixien aquestes nigulades ja de matinada i descarregava a punt sobretot de Mallorca. Fixeu-vos la tempesta que creixia amb força cap a l'àrea de Menorca i també aquestes nigulades que es desenvolupaven ben ràpidament a damunt a Eivissa i Formentera. A les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia podem observar aquesta variabilitat de les ruixades que sobretot a primera hora afectaven a Eivissa i Formentera, després punts de Menorca, veiem aquest cos de color groc, de color vermell, era quan descarregava amb més intensitat i com aquestes darreres hores se'n formaven uns cap a la Badia de Palma. Aquesta situació de formació de ruixades ha de continuar avui cap vespre, per tant, encara molta atenció. A partir, però, de demà, el temps a poc se comença a estabilitzar. Tot i que demà encara a primera hora presència d'aire fred, continuem amb altes pressions en superfície. Per diumenge, però, aquest aire fred se comença a retirar de la zona de l'arxipèlag, tindrem altes pressions, per tant, preveiem que diumenge la situació sigui de temps una mica més estable que demà dissabte, perquè podran tornar a tenir núvols i qualque ruixada molt més aïllada, però, que avui. De moment, avui cap vespre, una situació
complicada en la presència d'aquestes nigulades que puntualment encara poden descarregar algunes tempestes intenses a punts d'Eivissa i també de Formentera. A punts de Mallorca, avui amb moltes clarianes al matí, aquests nígols aniran a més i tindrem algunes tempestes també localment fortes. Pel que fa a Menorca, continuarem amb l'ambient inestable. Avui cap vespre, presència de cel ben ennigulat moltes estones i també podrà continuar descarregant la precipitació. Pel que fa al vent, bufarà bastant fluix. Avui cap vespre, encara de component est, a la mà qualque redol de maró, però en conjunt marejol, sobretot cap a la banda del ponent de l'arxipèlag. I temperatures aquí on descarregui, que hauran empicat. Per exemple, veiem aquests 29 graus que tenim ara mateix a Santa Ponça, però en canvi cap a la zona de Sant Antoni de Portmany o també de Maó, el termòmetre només n'indica 20 en les precipitacions que afecten en aquests moments. Pel que fa a demà dissabte, a Eivissa i a Formentera, un temps tranquil, de cel pràcticament destapat des de primera hora, alguna boirina cap a l'interior, i així com vagi avançant el dia, creixeran alguns nígols. No es faran precipitacions demà a punts d'Eivissa. Temperatures que no canvien massa, màximes entorn a 26 graus de Vila, o aquests 28 graus que es faran de màxima a Sant Joan de Labritja. Pel que fa a Mallorca, també a primera hora se podran formar algunes boirines, així com ha passat avui. Després el cel pràcticament destapat, però tornaran a créixer els nígols, que puntualment i ja molt més localitzats que avui podran descarregar, preferentment però cap a la zona interior i nord de l'illa. Temperatures pugen, sobretot les màximes. Demà se situaran en torn als 26-28 graus. Pel que fa a Menorca, un temps també marcat per la variabilitat, a primeres hores presència de qualque nígol, també de matinada, i després, durant el dia, tornaran a créixer els nígols. En conjunt no esperaran demà precipitacions a punts de Menorca. Temperatures que també s'enfilen pel que fa a les màximes, amb aquest valors que tornaran a arribar als 25-26 graus. La situació a la mà bastant tranquil·la. Demà girarà el vent a component sud, arreu de la Mediterrània Occidental, bufaran cops de força 4, com a molt, àrees de maró, encara a primeres hores, amb aquestes zones, entorn a mig metre, un metre a tot estirar. I la situació per aquests pròxims dies, el diumenge, temps bastant estable. En conjunt, el cel estarà pràcticament destapat, creixement de qualque nígol durant les hores centrals del dia, però no esperant precipitacions. Com a molt, 4 gotes, però ja seria molt poca cosa. A més, diumenge puja el termòmetre. Podem arribar a valors entorn als 29, fins i tot 30 graus. I, de fet, l'inici d'aquesta propera setmana estarà marcat per l'estabilitat, temperatures sense canvis, molt suaus durant el migdia, amb aquest valors entorn als 30 graus, fins i tot a l'interior de les illes, i presència de qualque boira a primera hora. Per tant, encara, però, avui cap vespre, avís groc per precipitacions i tempestes. A partir de demà ja, de cada vegada temps més tranquil. Bon dia.